Benvinguts a Sareco Energia, la teva empresa d'instal·lacions fotovoltaiques de confiança. Perquè estalviar entre el 90 i el 100% a la factura de la llum és molt més que posar plaques a la teulada. Truca'ns tant si ets empresa com particular i farem tot el possible perquè la factura de la llum mai més sigui un problema. Sareco Energia, l'estalvi és a la teva teulada.